Avui, a la jornada de presentació de la guia Trencant les costures de la uniformitat, hem tingut la sort que ens acompanyés la Lili Bric, una muralista excepcional, que ens ha regalat una obra d'art en directe. Ha fet una obra que estava composada a partir d'aquestes costures que conformen, sobretot, una forma estructurada de ser. Apareixen uns personatges, sobretot una dona, que intenta obrir-se pas dins d'aquestes costures, no? I intentar d'alguna forma evidenciar aquest procés de transformació feminista. Aquesta obra no només queda aquí, sinó que a més tot el mural es composa a partir de 200 peces que han sigut repartides un cop l'obra ha finalitzat, que simbolitza al final aquella comunió col·lectiva, no? Que quan posem totes les peces conjuntes veiem una obra d'art, veiem alguna cosa fantàstica, innovadora, diferent, que és aquest procés de feminització, i llavors cada un de nosaltres en portem aquest bocí que ens connecta amb aquestes altres persones que tenen la resta d'aquests bocins, d'aquestes teles que conformen un tot.